Estem a la comarca de l'Anoia, a la 6a Fira de Caprabo de Productes de Proximitat. És una iniciativa força important, que de fet va començar aquí a l'Anoia i s'ha estès a la resta del territori. Caprabo ha apostat des de sempre per productes de proximitat i de fet ho té a molts lineals dels establiments que té i per tant no tenim una altra il·lusió que venir aquí i donar recolzament amb aquesta iniciativa de Caprabo. En aquest any del 600 aniversari i aquests 7 anys recolzant tots els petits productors, el que fem és mirar cap endavant amb molt optimisme perquè creiem que hi ha moltes iniciatives per desenvolupar en tots els productors, en totes les comarques i en tots els clients. Caprabo ha apostat pel nostre producte des del començament. Vam començar només amb capravos d'aquí de proximitat, de la comarca, i ara mateix estem a 70 capravos. Fa uns 4 o 5 anys vam començar a treballar aquí amb Caprabo, amb el producte de proximitat, i ens ha servit molt perquè la gent de la zona, sobretot aquí a Igualada, ens conegués i consumeixi producte de proximitat. El resultat amb Caprabo és positiu. Ens ha ajudat a que ens coneguin com a productors d'aquí de la zona. Estem cada cop facturant més, cada cop venent més. Que gràcies a Caprabo la gent ens pot conèixer més. Bé, allà hi havia una parada de fruits secs, no ho sabia que n'hi havia de per aquí de tan a prop. Hi havia els ous, que sí, després els vins grau, l'oli Saba, que també el coneixia, però hi ha productes que realment no els desconeixia que fossin d'aquí de tan a prop. He vingut aquí perquè cada any vinc, perquè el Caprabo és una empresa que li tinc molta confiança, a més és punt de venda dels nostres productes, que també són de proximitat, perquè són de l'Anoia. Que Caprabo promocioni productes de proximitat és digne de felicitació. Que Caprabo aposti pel petit productor és una cosa que no passa massa sovint. Ens donen condicions favorables pel fet de ser productors de proximitat. Com sempre, aquest projecte de Caprabo és completament obert i viu i estem a la disposició i a l'abast de tots els productors que en tenim per recolzar qualsevol iniciativa que n'hi hagi al territori.